Hola, em dic Roc. Vaig escollir el clarinet perquè té un so molt dolç i perquè m'agrada molt. El clarinet funciona si li poseu la canya ben recta, bufeu i segons quina tecla i palanca sonarà una nota o una altra. El clarinet està format per la boquilla, l'abraçadora, el barrilet, el cos superior, el cos inferior i la campana. Ara us tocaré una petita cançó.